I nosaltres volem saber què va passar en el 2007, i en el 2008, i en el 2009, i en el 2010. I no sabem absolutament res. I quantes factures, ens preguntem, seran irregulars? I quantes factures no tindran absolutament res que veure en el concepte de la factura? Perquè és que això no ho dic jo, que això ho diu el fiscal. El fiscal diu, sí, és que sí, fem factures per manteniment i després se feien obres noves. I això a algú li pareixerà normal, però a nosaltres no. Nosaltres no ens pensem resignar a veure normal aquestes tropelies. I per tant, ja dic que alegres perquè el fiscal reconeix que gràcies al canvi de govern se va parar el saqueig democràtic de les arques públiques, considerem que així el Partit Popular ha governat moltíssims anys i que cal continuar investigant. Però ja dic, una és la qüestió legal, i que estem a l'espera de l'informe jurídic, i una altra és la qüestió política. I ahir vull dir ben clar que Iniciativa va proposar una comissió d'investigació que continua en peu, que el pròxim plenari la comissió s'aprovarà, i per tant, i espero que el Partit Popular ara no tiri enrere, i no tiri enrere perquè ells des del primer moment van dir diferenciem la qüestió penal de la qüestió política. Per tant, continuem fent-ho. Així, la qüestió legal, de moment, ho arxiva la Fiscalia i possiblement acaba els tribunals. Però la qüestió política existeix. I jo no vull polítics que paguen 300.000 euros per una cosa que en val 21. I ahir jo veig responsables polítics. I el Partit Popular ara, acostumats al victimisme, recordeu que ells en la campanya del victimisme plorant de que els valencians, les coses mostren mania i en aquestes campanyes que fan de victimisme es funcionen molt bé. I ara volen victimitzar a Juanjo Rubert. I això no era un cas de Juanjo Rubert. El PP converteix això en el cas de Juanjo Rubert perquè deixen caure, i no és el govern. És a dir, el PP se lleva les puces de damunt i diu el PP de Villarreal dice que las facturas fantasmas debe justificarlas Rubert. El PP deja en manos del alcalde la justificación de las facturas. El PP, quan veu les orelles al llop, decidís tirar-li les puces damunt al senyor Juanjo Rubert i dir que ells no sabien nada. No sabien nada, però recordem que sí, n'hi ha membres, especialment el nou president del PP, el senyor Héctor Folgado, que era tinent d'alcalde del senyor Rubert. Així no venen de nou. Ells eren l'equip de Rubert. Però el deixen caure. El diuen que és responsabilitat seva, que s'apanye. I ara volen convertir un triomf, entre cometes, segons ells, del Partit Popular. Quan les coses van mal és Juanjo Rubert. Quan les coses van bé és el Partit Popular. Que es decidisquen. Perquè, clar, així el que ha passat és que el senyor Héctor Folgado ha nugat la seva sort política a la del senyor Rubert. Això és el que ha passat ara. Perquè quan ara el senyor Folgado és triomfant dient que nos quieren machacar i nos quieren aniquilar en los juzgados i aquestes coses, si ara definitivament després els jutjats demostren que així hi havia una trama corrupta o que així se pagaven factures falses, automàticament també serà responsable el senyor Héctor Folgado, perquè ell ha nugat la seva sort a la Juanjo Rubert. També estem acostumats, ell també va nugar la seva sort a don Carlos Fabra dient que era muy buena persona, no? És a dir, té bons padrins el senyor Folgado. I per tant ja dic que no només són les 600.000 factures, sinó el propi fiscal parla del trinquet, però és que podríem parlar de l'espai jove. Si en la comissió de l'espai jove vam observar i se va dir en les conclusions que en factures de manteniment s'havia fet obra nova. Evidentment el regidor d'Urbanisme, i amb bon criteri, ha dimitit de l'anterior legislatura, el senyor Sant, però n'hi ha molta gent que no. I el responsable de manteniment era un altre. I per tant, així n'hi ha responsables polítics. I n'hi ha responsables també, des de l'Iniciativa considerem, en altres àmbits i que tocarà a altres àmbits jutjar-ho. I per tant, la valoració que fem des de l'Iniciativa és ben clara. D'un costat, la raó ens dona el fiscal dient que no van pagar les coses que no s'havien de pagar i que el cas és el més important que la gent al carrer ha de saber. No s'ha pagat el deute legítim. Clar, el que pensem també és quants diners s'hauran pagat que no s'haurien de pagar. Perquè nosaltres vam arribar en el 2011 i vam poder pagar unes factures del dia anterior, però i de tots els dies d'antes, ahir ningú diu res. I ahir calentarà el fons. I no parlem de que un dia Alberto el s'alça pel matí i diu me'n vaig a pel PP. És que ho diu el fiscal. És que el PP diu, com a exemple de l'anterior, i fica factures en conceptes i en llocs. És que hi ha casos i casos i casos. I el contrat
de PIAF, s'esgota en un moment determinat i té un informe en contra dels interventors municipals. I jo també vull aprofitar per agrair als tècnics municipals del servei d'intervenció l'haver fet el seu treball, l'haver estalviat a l'Ajuntament de Vila-real 600.000 euros, 100 milions de pessetes, haver sigut persones nobles i honrades que han permès que Vila-real avui tinga 100 milions de pessetes més en les arques municipals. Perquè no ens oblidem que quan un polític, en general, és corrupte, moltes vegades necessita de tècnics i d'empresaris. I per tant, així pensem que en un moment tan complicat, de greu crisi econòmica, d'una greu crisi social, on la gent cada vegada creu menys en la democràcia, ningú entendria que després de tindre titulars com aquest, no anarem als tribunals i no continuarem lluitant. Perquè Iniciativa se va presentar a les eleccions en una clara premissa, i ho tenim molt clar, que era fer fora el PP, i era transformar l'esquerra, era poder governar, per canviar les coses, però sobretot teníem molt clar que allò que des de fora veiem, que ni tan sols imaginàvem la quantitat de coses que estaven passant, havien de canviar. I per tant nosaltres, presentant-nos a les eleccions en una premissa bàsica que era netejar l'Ajuntament de Vila-real, obrir les finestres i alçar les alfombres, no entendríem que ara, per una senzilla arxivament d'un fiscal que depèn del Ministeri Públic, no continuarem lluitant contra la corrupció i no continuarem defensant la transparència. I per tant, entenem que és el moment d'empoderar a la societat, de dir prou i de que els xicotets, com hem fet sempre, ens tornem a ficar de peu i continuem lluitant contra el Partit Popular, i no perquè sigui el Partit Popular, sinó perquè és el que governava Vila-real, és el que signava els endossos bancaris, és el que estava així governant. Per tant, que no es facin les víctimes. A tot cas, les víctimes serien totes aquelles persones que s'haurien vist sense els 600.000 euros que es pertocava, és a dir, el poble de Vila-real. No n'hi ha altra víctima. Així l'única víctima és el poble de Vila-real, que ha tingut aquest govern, un govern que el propi fiscal deia que governava mal, que administrativament feia errors constantment i per tant considerem que ahir cal entrar. I aquesta és la nostra valoració, i ja estic a la vostra disponibilitat si voleu fer alguna pregunta.